Hola, ¿qué marca? Hola, ¿qué marca? Hola, ¿qué marca? Seguindo vídeo. Y aquí estoy en la parco. Entra la. No, es la parco. Entra la aventura. Bueno, tengo que mandar la parsi para que me enfrenten a la prisión en secreto. Y aquí en el look. Sí. El resum és que, bueno, el vídeo ha arribat als 3 likes, gràcies al Luc, i bueno, estem aquí amb el Ventureu. Vale, esto. Vale. Lucas, tinc bones notícies. M'explicaràs el mateix que m'has explicat a l'anterior? No, tranquil, no s'ha tallat. Encara està gran. Però mira, obrint el Daily Rewards, com s'ha dit, ho has pillat. Ah, doncs el resum és que m'ha tocat una espasa que treu 30 de màgia de nivell 18 i que és la... És super xetau. Però a mi no, a mi m'han donat una... A tu què t'han donat? Pim! Vale, la veritat és que m'han donat una samarreta comú d'un ninja. Sí, jo també em dic, eh? Que quan em dona una camiseta comú, el millor compre es queda així, eh? Apago l'ordinador i dic, a tu casa, xaval. Si ho hem entès, Lucas. Sí, ho hem entès. Oh, que sua. Vale, crec que... I el Marc s'ha passat fent unes guardades a l'anterior, mala meva. Ah, Lucas, tio, no m'ensinis. El episodio perdido. Jo perdido, de Bob Esponja. Memes, memes, que viuen los memes. Vale. Ara no saps per què li ha vingut les ganes de dir memes. Vale, una cosa. Lucas. Lucas, si no m'estàs fent raro, és que estic fent experiments en la nova espasa, a veure si treu molta vida o poca. Vale, m'acabo d'entrar a fer... I la teva espasa, també més! Vale, m'acabo d'entrar que, precisament, encara que tenia molta màgia aquesta espasa, és més basura que les altres, o sigui que no m'ha servit de res. Que asco de vida, m'he desequipat 2 gemes que valen 200 euros cadascuna, per una basura que no serveix per res. Ho has entès, Lucas, no? Vale, vaig a ficar-me una gema que val 400 euros, després vaig a tancar això, i ara vaig obrir el menú, ai, ja, pip! Que ho vas, vas a... això... canvio això per això... fico aquí... Una mica tonto, estic mirant 50... 50... de... metal, si només em vull fer una sanameta, un... un hermandera... 50 de metal, tio, què està? Una cosa que vaig a fer ara és craftejar-me espases d'aramantium simplement per pujar a nivell de crafting i així xerrar-me. Vale, el Lucas ho volia saber, si ho volia saber, vale. No, no volia saber-ho, però... No, per què no ho volia saber, Lucas? No sé. Vale. És que tu, Lucas... Bum. No! Vale, m'estic craftejant una espasa que crec que és tan xeta que me la podria equipar. Me la podria haver equipat. És que què? És que sóc un perro. Sí, que ja ho sabíssim. Tio, Lucas, malíssim! Malíssim. Vale, problemes tècnics? Ja està, malíssim. Malíssim. Ara em puc comprar una... No! Em puc comprar una espasa... Lucas! Ara estic fent...
Em vaig a craftar ja les pajes. Em vaig a craftar... Em compro unes espases que diuen 2020 que valen 500 gemes. Espera, tens 500 gemes? Sí, bueno, tinc 550. Me les regales? No. Espera, vale, sí, compra-te. I després digue'm quantes trec diuen i recomana'm, vale? Que no sé, millor m'ho compraré per una galàctic o una... No, tio, que ho he mirat a controlar 2020. Bueno, encara que ve tenia. És una basura. I és la més barata. És la més barata o no? Sí. Toma ja. Si és prou Lucas, tio, que només vull... Vale. No, compraré segurament una Fire Axe. Quant val? 1.600. I per què serveix? És una arma o és...? És una espasa. Ah, vale. Bueno, en realitat és una hacha. Sí, però refereix un hatxa per talar o un hatxa per matar? Un hatxa per matar. Ok. El Marc s'ha viciat a Plinkr i un joc. Has pujat a un vídeo? No era Plinkr, sí, no. Vale, Lucas. M'has sigut a punt de capsejar una espasa tot xeta, molt més xeta que les que m'està equipant durant ara. LUL! Vale, el problema que s'ha buguet el Roblox i durant un moment em deia que tenia el nivell menys 1, no? Val. Joc, no em trolegis. Jo tinc el nivell 18! I pujo de nivell de crafting! He posat a nivell de crafting. Ho volia saber. Sí, ho volia saber. No volia saber. On estàs, tu? Estic fent proves amb les espases que no són metgeres. Mama. Ah, jo estic a la... Com es diu? A un lloc. Ah, no, a Mysterious Marsh. Ok, Lucas, em vaig a gastar 40 gemes per ficar-me una gema més, perquè com jo, sempre. Ai, ma, però... Vale, va tan una mica, no? Sí, va. 40... Em vaig a llegir comentaris. Saps que jo el que era els vídeos puc eliminar els comentaris que heu deixat? I saps que he eliminat un de... El Xavi? Vale, Lucas! Pues reto que arribi als 5 likes per jugar a Fortnite. Crec que era... Ah, no! Perdona, no era aquest no l'he borrat. Era una altra querella. Likes si escuchaste lo que deia en el minuto 0.55 del vídeo que sortia amb els dos. Lucas? Què? Bueno, és que en el minut 0.55 segons, pues bueno, resulta que t'estava parlant amb veu baixa i petava una mica perquè se sentia en el vídeo. I bueno. Ah, sí, i què va dir això? Like si lo escuchaste. I li vaig votar. Qui ho va dir això? A Xavi. Vale, Lucas, et volia dir que trec 159 i saps quines espases tinc aquí, pares? Ho vols saber, Lucas? No. Vale, m'ho tomo com un sí. Tinc Adamantium Swords Dual! Que bé. Ok, papaparapapum. Ara espero que aquest vídeo peti una mica. O sigui, només portem 9 minuts gravant el vídeo? Ah, clar, perquè tinc... Què? Mario, jo dic que deixa-ho. Per, tio, només portem 9 minuts. Gravant aquest vídeo. 9 minuts. Però pujaràs el vídeo secret? No, però normal sí. Vale. Que
sortit del joc, en sèrio, tio. És que ets un pro, Lucas. Ai, i si no ho sabíeu, jo sóc el publicitari del Marc. Sí. Vale, faig publicity. Ja voy. A la classe dels Brahmans, una que ha sigut pro, que és segon del Marc Capa. El Marc Capa és un perdedor. Si és un perdedor, ho he dit en tota la face. Que el Marc Capa és una persona bastant nova. Si ens estava veient, like, si ens estava veient el Marc Capa. Marc Capa, ara aquest missatge és per tu. Novato, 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 novato. Vale, i jo li rebentem les meves noves espases de Remantum, xatarà que els he fotut una gema de fuerza de nivell 2 a cada una. Vale. Vale. Perquè el Marc Capa és bastant novato perquè té nivell 1. Ah, vale, espera, mai he jugat, o sigui. Ja, per això, que té nivell. Bueno, en realitat té nivell 0. Ok, nivell 0, el Marc Capa. Bueno, en realitat, per ser un té nivell menys 42. Vale, per cert, m'estic entrant i resulta que el Doom irà a proves, el que té 500 de virar, el Noob, me'l puc carregar 3 cops, tio. Quan la vida és molt fàcil. Vale, vaig a crear una party, Lucas, que serà de Heroic a la Skylands. Vale, no recomanades perquè Marc té moltes paraulotes. És un campero. Hala. No. Vale, veig que ningú s'uneix, o sigui que vaig a jugar a un Heroic, però normal, a veure si és un... Mira, si aquest vídeo arriba a 10 likes, que serà impossible, pues fico el vídeo secreto. Vale, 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 vale. No, vale, a 10 vale. Likes no, a 15, vinga. No, a 15 no, veu. Estic jo sola en una quad? Perquè ningú juga a l'Skylands Heroi, tio, estic jo sol. No se sap, tenies molt d'altra. No, no, començarem a donar-li like, que tothom li doni like per el vídeo secreto. Bé, Lucas, crec que sepas que ningú s'unirà a la Skylands, perquè, tio, veig que ningú jugat. Seran els sucitos que s'han tomat per veure que donaries. Saps què? Me l'espiro. Em moro! Ja que no juga ningú, em mataré tot el rato. Què tal, Lucas? Bé. Ok. Vale, aquest vídeo li baixem una mica l'oferta. Dos. Sí, 2 likes. I bueno, segurament s'acabarà per aquí, segur. Sí, ja sé que només portem 13 minuts i és una basura comparat als altres que són de 40 minuts i de molta gent. Però... Sorry. Sí, que és molt pròxim. Però, té que arribar a 15. Que correcte, crec que és impossible perquè 15 és el doble likes que m'ha arribat al Viral de la Ninja Legends, el primer que vaig fer. Ja me'n recordo, ja havia fos tiempos allà. Hola, Lucas, què tal, Ben? Sí, millor, però sisplau, doneu-li like, que jo vull que el pengis. Va, tio. És el vídeo secreto. Va, baixa l'oferta. Tio, no, és que no vull ficar-lo. Però em promets que si arriba a 10 likes ho faràs? És 15. 13. 14. Vale, va, 14. Vamos! Diria a tothom que li doni like. Ah, però, mira, ficaré una altra condició. 14 likes, cuidar-ho, eh? En menys ja 3 dies. Conya. En una setmana. No, Marc, no. Sí. Va. Tio, no el vull publicar. Sí que no el publicaré. En dues setmanes. Tio, en dues setmanes, tio.
Bueno, clar, tenc. Vale, vale, 2 setmanes. Sí? Sí. Bé, vale. Sé que no arribarà. Adéu, Marc. Adéu. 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 Adéu, adéu. Adéu. Lucas? Pues, bueno. Sé que el vídeo ha sigut molt curt, només dura 15 minuts a comparació amb els altres. Però bueno, espero que us hagi agradat aquest vídeo i adeu!